que dins no vol casar-vos. Però tenim en Jordi. Però tenim en Jordi. A cap dins ha sigut ja. Nada que ha sigut genial. Ja s'han casat. Aquest no val per res. Què coño? M'espanta, tio. I estic amb una tensió, tio. Espera. No, espereu. Marta! Ui, mira! Què, eh? Què s'ha estampat? Ai, merda. Braços! Fora! Ai! Braços! Has anat molt lent, no? No, fora! Has anat molt lent. Lliure! I fora, no! S'ha faltat! Tia puta! No podeu fer el mateix sense mirar-hi! Jaume, Jaume, espera! Sí! Que no ens arriba! Per darrere, Jaume! No, però... Ja, gravo. Otra vez. Sí. Vale. Vale, comenta aquí. ¿De dónde vas? No sé. ¡Xavi, vas a matar! Juli, no tens ni puta idea. Joan, donant la volta, no em vas. Vas? Ara. Bé, bé, bé. Està bé, no? Posició! A veure, nois, si tots li doneu el mateix punt, millor, perquè uns deu amb l'esquerra i l'altre amb la dreta. Vinga! Mira, no estàs esquiant, eh? Sí, sí. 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 Sí.